Jo crec que, i de fet, les fires i festes també es defineixen molt per la festa de la Filoxera, perquè són uns dies on tothom va vestit de groc, on la festa de la Filoxera pren aquest màxim protagonisme i bueno, és el nostre moment. Sí, jo crec que des que estic a la Junta no havia vist la plaça de la manera en com la vaig veure la setmana passada, no? Va ser brutal. I bueno, per nosaltres és tot un èxit que tanta gent vulgui venir a veure'ns, i a més, no només és això que vinguin a la plaça, sinó que tenen l'oportunitat de veure-ho en directe. Vull dir, hi havia moltíssima gent veient-ho en directe i a la plaça. Jo crec que l'espai Filoxera el vam disfrutar potser amb un plus i tot per tot el risc de la pluja que teníem, sí. Perquè el 7 i 8 d'alguna manera estàvem tranquils de que tot aniria bé, perquè sabíem que almenys la meteorologia ens respectaria, però l'espai Filoxera ens va donar aquest plus de por, incertesa i risc, però al final vam ser valents. Crec que el divendres tots teníem clar que volíem tirar endavant quines fossin les conseqüències, i la veritat crec que va ser un èxit. Sí que és veritat que a nivell de Junta, no? Ens deixem així com un meset per descansar, sí, per pair les fires i per veure-les objectivament. I llavors tenim pensat fer el que vam començar a fer, que és la famosa tancada, en la qual estem un dia sencer o 2 dies i ens reunim constantment, parlem de diferents temes, dediquem aquests 2 dies plenament per parlar temes de la Filoxera. Bueno, l'associació de la Festa de la Filoxera és una entitat, diguéssim, que literal es dedica a organitzar la Festa de la Filoxera. Com bé has dit, és l'entitat amb més socis de Sant Sadurní, que som 1.300. Sempre hi ha un marge entre... 1.200. Sí. No baixem mai de 1.200 i gairebé tampoc pugem de 1.300, vull dir, estaríem allà. Però ara estem a 1.300 justos. Nosaltres com a grup, també el que explicava la Laia, hem d'acabar de fer la tancada, però segurament la Festa de la Filoxera Juvenil l'any que ve compti amb més participació, o almenys amb més grups on apuntar-se, diguéssim. I veurem on acaba. Sí, jo crec que també és una cosa característica, no, de la Filoxera, de que no només estem parlant d'elements de foc, sinó que tens un ampli ventall d'elements en els quals participar, en els quals tu t'hi puguis sentir més còmode, no? Vull dir que al final cadascú entén i estima la festa a la seva manera. Un nen de 3 anys potser no entén què és el que està passant, però també s'estima la Filoxera igual que nosaltres, però de manera diferent, i crec que això és superespecial. Tota la gent que viu i gaudeix de la festa de la Filoxera tenim tots a dins i el tenim... O sigui, vivrem com a la una, no? I és una cosa, el dia 8 a la plaça a la nit és com màgia el que passa. I jo crec que això és brutal que en un poble com Sant Sadurní ho puguem tenir i podem estar molt orgullosos i orgulloses de poder tenir una festa tan identitària com a persones d'aquí d'aquest poble.